El Partit Popular de la Comunitat obtindria 500.000 més de vots que el PSPB si ara hi haguera eleccions autonòmiques. Són dades obtingudes de l'enquesta que els populars valencians han presentat este matí. La situació econòmica continua preocupant els valencians, especialment la pujada d'impostos a la que s'oposa la majoria dels enquestats. També els preocupa qüestions com ara el transfuguisme o les filtracions. L'enquesta mostra que les diferències entre el Partit Popular i el socialista no fan més que augmentar, amb més de 21 punts de diferència. El PP obtindria més del 54% dels vots i el Partit Socialista vora un 33%. Pel que fa a la satisfacció dels valencians, un 47% està satisfet amb com van les coses a la comunitat, davant un 24% de com van les coses en el conjunt d'Espanya. Més del 40% dels valencians enquestats pensen que el PP és el partit més idoni per a millorar l'ocupació a la comunitat o per a donar suport a les pimes. Francisco Camps sería el presidente autonómico más votado en la historia del Partido Popular y en la historia de cualquier líder político en esta comunidad. Obtendríamos 3 escaños más hasta los 57 y conseguiríamos la diferencia más importante en la historia con el Partido Socialista.